Avui comencem parlant de la cita esportiva per excel·lència de Terrassa, la mitja marató i també la cursa de 5 km de la Santi Centelles, una festa de l'atletisme popular. La cooperativa Més Eficiència Social naixia amb 7 treballadors ara fa 2 anys i ara ja en té 72. Els alumnes participen en l'elaboració del dinar i ja tenen la concessió de 8 escoles. Explorem les entranyes del Teatre Auditori de Sant Cugat per conèixer el taller d'escenografia. I us portem una última moda. Es tracta del paleo training. Consisteix en entrenar en moviments com es feia fa milions d'anys. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant de la cita esportiva per excel·lència de Terrassa, la mitja marató, i també la cursa de 5 km, la Santi Centelles. Una festa de l'atletisme popular que arriba a la seva 16a edició i que a més va comptar amb més de 3.000 atletes. L'Encarna Jandula i la Montse Baldufiel arriben a la línia de meta exhaustes i amb les forces justes. Són rebudes amb aplaudiments i amb el reconeixement de qui saben l'esforç que han hagut de fer per completar el recorregut. Han tardat 2 hores i mitja en fer 21 quilòmetres. Són les últimes classificades de la 15a edició de la mitja marató de Terrassa, una prova que s'ha consolidat com una de les més importants del calendari atlètic popular a l'inici de l'any. Home, la meva primera mitja i mai havia corregut 21 quilòmetres, tu diràs. I a més, la meva ciutat, doncs estic molt il·lusionada, clar. Sí, m'havia preparat una miqueta en l'últim mes i mig. Però fa menys d'un any que estic corrents, o sigui, que imagina't. Esperaves acabar-la per això? Sí, era el meu objectiu acabar-la. En aquesta mitja marató de Terrassa, comptant també la cursa de 5 km Santi Centelles, hi han participat 3.500 persones. A la línia de sortida de les curses populars és habitual trobar un grup de participants heterogeni, des dels aspirants a la victòria als que només busquen la marca personal. Aquest és l'avantatge. L'objectiu el posa cadascú en funció de les seves capacitats. Sí, som molts que fem la primera mitja per primera vegada, llavors doncs, la correrem amb la sensació de col·laborar entre tots nosaltres i el que menys es preocuparà serà el temps, en aquest cas. Si no, intentar acabar tots i que no ens fem mal i poder gaudir de la festa. Faré el que pugui, no? Perquè acabo de començar ara i pues no tinc un objectiu concret. Però bueno, acabar i fer el millor possible i ja està. Bueno, jo vinc del ciclisme, he començat fa poc a córrer i bueno, jo aniré per sensacions, sense Garmin ni sense res, anar fent. Bueno, jo he fet algunes curses de 5 km i de 10 i m'agradaria pues, poder baixar la meva marca, però si no, no passa res, disfrutar i ja està. Oh, jo no, jo que va, llevo esta semana andando con agujetas, es la primera vez. La última vez que corrí en una competición de Terrassa tenía 9 años, que quedé segunda de Terrassa, pero ahora un desastre. La mitja de Terrassa és considerada una de les més dures del circuit. A banda del fred, que acostuma a ser rigorós per a aquestes dates, les seves constants pujades i baixades conformen un trencacames que posa a prova els més experimentats. Molt dura, és molt dura. O sigui, és una cursa... El Nacho ja m'havia dit que aquí o es corre fora molt fort, i té raó. O sigui, no hi ha zona on puguis respirar. Si vols anar a fer una marca, és molt dura, és molt dura. Però bueno, és Terrassa, Terrassa és així. És per això que el seu rècord, que ostenta Nacho Cáceres des del 2011, té gairebé 4 minuts més que, per exemple, la mitja de Granollers, molt més plana. Aquest any, Abderrahim El Jafari ha estat a punt de batre'l, quedant-se només 2 segons, amb un temps d'una hora, 3 minuts i 56 segons. Hemos hecho una carrera buena desde el kilómetro, yo creo, 18, he hecho un cambio y desde ahí empiezo a hacer una distancia y porque también tenía hoy muchas ganas para hacer buena marca y para ganar y para hacer también el récord. En categoria femenina, la boliviana Janet Becerra, després que l'any passat a coronés la victòria en un segon lloc, s'ha imposat amb claredat. Empecé muy bueno, por detrás de Vanessa, porque ya sé que ella es una de las mejores y de hecho hoy no me esperaba salir por delante de ella, pero a partir del kilómetro 10 me parece ya me fui encontrando bien, fui un poco acercándome poco a poco a ella y luego ya tuve la suerte de pillarla y luego bueno, me encontraba bien y la pasé más o menos a partir del 10. La mitja de Terrassa té una germana petita, la cursa Santi Centelles, de 5 km. Una bona prova per als que s'inicien en això del running i també per als amants de les proves més curtes i ràpides.
Rubén Castro i Judit Rovira han estat els guanyadors. La intenció era sortir al ritme. Sabia que els últims metres, l'últim 1 o 2 quilòmetres em costaria una mica. I bueno, hi ha hagut d'aguantar i realment m'ha costat. Perquè vinc de distàncies més baixes i curses de 5 encara no, però de 10 m'acosten bastant. Abans dèiem que el gruix de corredors és heterogeni. Un dels que aporta diversitat és Xavi Salvador, conegut com a Baxi Màgic. Aquest maqui fakir utilitza la mitja de Terrassa per realitzar els seus reptes físics i mentals. L'any passat va recórrer els 21 quilòmetres descalç i amb els ulls tapats. Aquest any ha fet la Sèntia Centelles lligat amb 50 metres de corda i amb un número d'escapisme final inclòs. Però bueno, ha anat bé. Ja, quan hi ha acabat, l'escapisme m'ha costat. La veritat és que m'ha costat perquè estava molt agotat, no he pogut córrer a concentrar com volia. I ha arribat un moment que em pensava que no podia, perquè jo no tenia forces estic que fer molta força per poder-te treure les cordes. I bueno, realment estic molt content perquè sí que puc dir que una altra vegada sóc l'única persona en el món que ha fet un event com aquest i estic content de poder fer aquí a Terrassa alguna cosa que ningú en el món l'ha fet. L'organització, l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa, espera l'any que ve batre el seu rècord de participació i arribar als 5.000 corredors. Que en una escola els alumnes participin en l'elaboració del dinar i que aquest, a més, sigui el més saludable possible i lúdic, és l'objectiu de la cooperativa Més Més Eficiència Social. Té actualment la concessió de menjador de 8 escoles a Vacarisses i Viladecavalls. Naixia amb 7 treballadors ara fa 2 anys i ara ja en té 72. Arròs saltejat amb verdures, xampinyons i legumbreta, una pasta de llegums i cereals que substitueix la proteïna animal un cop per setmana. Això és el que preparen 4 alumnes de quart de primària de l'escola Rosella de Viladecavalls. És l'activitat titulada El xef del dia, que ofereix, entre altres serveis, la cooperativa Més Més Eficiència Social a les 8 escoles on té la concessió del menjador. 4 escoles bressol i 4 escoles de primària a Vacarisses i Viladecavalls. Els agrada molt entrar a cuinar, remenar cassoles, mirar, se senten protagonistes, només ficant-se el gorro i el davantal ja és allò que dius, vaya fiesta, els agrada molt. Hem provat menjar, ens ha agradat molt i al final hem provat una mica el menjar que hem fet i estava molt bo. L'Organització Mundial de la Salut i la Generalitat recomanen reduir l'aportació de greixos saturats i de proteïna animal en la nostra dieta en un 50%. No és un percentatge exacte que hem d'estar allò pesant, és una tendència perquè ho entenguem. Per tant, hem d'incorporar més vegetal. I nosaltres això ho incorporem dins del nostre projecte sempre amb l'aval de les famílies. Hi ha escoles que es fa més, hi ha escoles que no es fa tant, perquè s'ha de fer en funció col·laborant amb les famílies. Les coses no es poden imposar. I tampoc es poden imposar amb la canalla. Que val la pena fer l'esforç de plantejar-se com a mínim que una altra manera de menjar és possible i és molt més sana, no? O sigui, baixaríem molt certs tipus d'enfermetat, al·lèrgies, malalties cardiovasculars, obesitat, sobretot obesitat. A banda del menú, hi ha més diferències entre aquesta i altres empreses que gestionen els menjadors escolars. Oferir un servei de més alt contingut nutricional, de més alt valor nutricional i gastronòmic, a partir d'incorporar productes de proximitat, productes ecològics i fer menús més rics en proteïna vegetal. I després, des del punt de vista de l'atenció als infants, un projecte on s'escolti els infants, un projecte on els infants participin de les activitats i participin també en les decisions d'aquestes activitats. En definitiva, incorporant una mica tot el que és la metodologia de treball d'educació en el lleure que podem trobar en els centres d'esplai dintre del que és l'àmbit dels menjadors, que és diferent, però que, sens dubte, aquí hi havia molt camp per córrer. Som una cooperativa i, per tant, intentem no treballar de manera piramidal, sinó tot construir-ho una mica entre totes, poder parlar les coses, aprofitem moltes reunions per poder comunicar-nos i construir les coses conjuntament. A més, per nosaltres és molt important l'educació en el lleure i intentem transmetre-la aquí, per tant, volem que les monitores siguin actives,
y pasem de les monitores que vigilaven els nens al menjador i no jugaven amb ells, a les monitores actives, participatives, que es comuniquen i que juguen amb els nens. Les monitores també tenen un paper molt important en el canvi alimentari, per tant, nosaltres intentem que elles facin formació, que elles aprenguin com funciona tot això per poder-los transmetre als nens d'una manera divertida i aprendre amb el joc. A més, el 100% dels beneficis es dedica a beques de menjador i un 1% dels productes que compren els seus proveïdors es destinen als bancs d'aliments de les poblacions on treballen. En tota la cadena de valor, incorporar impacte social en totes les coses que fem. I des d'aquest punt de vista, nosaltres aquest any estem donant ja 33 beques menjador, de 800 alumnes que donem. L'1% de la mercaderia va tot a bancs d'aliments, en el cas de Vacarisses al Rebost, en el cas de Viladecavalls al Banc d'Aliments. Al juny podrien optar a la concessió del servei de menjador de les escoles de Terrassa. Estem creant una associació entre diverses cooperatives. Nosaltres hi som, de fet estem liderant aquest projecte, juntament amb Eina Cooperativa, que també és d'aquí Terrassa, juntament amb Frescop, que es dedica a comprar productes de proximitat, juntament amb GEDI, que també treballa temes d'atenció a la infància i adolescència, i juntament també amb COP57, que és una banca ètica perquè ens doni solvència tècnica a aquest projecte. I volem, ara estem parlant de la possibilitat, no segur, de crear una cooperativa de segon grau, un possible nom seria Menjadors Saludables, i presentar-nos amb aquesta marca. Aquesta seria una possibilitat. I el que volem que sigui un acord per aigües, no només que no només serveixi per Terrassa, sinó perquè el món cooperatiu pugui ser alternativa també des d'un punt de vista de solvència tècnica i econòmica amb altres ciutats grans, que no només puguin participar en les multinacionals, sinó també iniciatives socials sense ànim de lucre, però amb projectes tècnics potents. Més es va crear el maig de 2013. Naixia amb 6 socis fundadors. Ara té en plantilla 72 persones i acabarà el curs facturant 1,1 milions d'euros. Avui explorem les entranyes del Teatre Auditori de Sant Cugat per conèixer el taller d'escenografia, un centre de construcció i disseny de decorats que treballa el ferro, la fusta, el Proexpan i els enginys motoritzats per recrear mons de fantasia dalt de l'escenari. Sota l'escenari i la platea del Teatre Auditori de Sant Cugat s'hi amaga el taller d'escenografia, un centre de construcció i disseny de decorats que ha recreat prop de 250 ambients escenogràfics des de la seva fundació ara fa 20 anys. El taller d'escenografia, diguem-ne, neix gairebé simultàniament amb el Teatre Auditori. El que passa és que el Teatre Auditori va començar a funcionar, diguem-ne, a l'escenari, i llavors la part de baix, que al principi s'hi va fer unes exposicions, al cap d'un temps es va veure que es podia rentabilitzar social i econòmicament a través d'un taller d'escenografia. El cas és que des del principi del Teatre Auditori fins al dia d'avui s'han fet més de 250, la qual cosa vol dir que, diguem-ne, per tot el país no hi ha cap escenari que no hagi hagut una escenografia del Teatre Auditori. El taller ha produït peces de teatre musical, sarsuela, dansa, teatre clàssic, màgia i comèdia, amb espectacles de reconegut prestigi mundial i amb interpretacions de primeres figures del món artístic i cultural. La clau de l'èxit ha estat la diversificació. No hem entrat massa dins del decorat de cinema, de televisió, d'espot publicitari, no. Però hem fet molts anys la Fira del Còmic, hem fet els decorats de les exposicions, perquè són decorats. No té res a veure amb el teatre, però són decorats. Llavors creem un decorat on té alguna cosa a veure amb el que s'anirà a exposar. No? Diguem-ne que això també ho podríem fer en un museu. I també vam fer alguna cosa per televisió, que vam fer per Discovery Max amb el Mago Pop, perquè li vam fer el truc que ell portava allà. No era ben bé el decorat, però era un truc i teníem que anar a ajudar-lo a fer. Has de tocar tots els pals de l'obra.
Es tracta d'un taller de 500 metres quadrats que produeix una dotzena de muntatges a l'any, tant per companyies nacionals com internacionals. La seva labor ha contribuït a l'èxit del Teatre Auditori. El taller de escenografia ens dona dos tipus d'avantatge a la resta dels altres teatres, que és, una és la informació, evidentment, abans d'estrenar qualsevol espectacle s'ha de construir l'escenografia. Si compten amb nosaltres, si compten amb el nostre suport, tenim un tipus de col·laboració pel fet de construir-la. I a més, després et pot pactar, perquè hi ha un intercanvi econòmic, té un valor, aquella escenografia, doncs es pot arribar a acords de col·laboració molt interessants amb les companyies. Posem un exemple molt clar, que és Romeo i Julieta, de la Companyia Nacional de Dansa. Quan es va estrenar aquí, al Teatre Auditori, sense la implicació del taller, segurament la Companyia Nacional de Dansa no ha vingut tantes vegades com ha vingut a Sant Cugat, no? I, per tant, és una relació també amb els artistes diferent a la que tindries pel seu fet d'exhibir els seus espectacles. Habitualment treballen tres persones al taller, en Carles i dos oficials, com és el cas d'aquest muntatge de l'obra Animals de companyia. Depenent de la magnitud del projecte, però, s'hi afegeixen col·laboradors. Una de les peces més ambicioses que han realitzat va ser Espamalot. Per a la seva producció hi van treballar fins a 10 persones. El treball gran, com un gran repte que vam tenir, va ser quan vam fer el musical d'Espamalot, que teníem molt poc temps per fer el disseny i la construcció alhora. Des que vam tenir la primera reunió amb Tricicle, diguem, la productora de Filmax, per fer aquest projecte, que em van encarregar també a mi el disseny, fins que el vam tenir posat a escena van ser 4 mesos. És molt poc per un musical com Espamalot. La valoració és més que positiva i la continuïtat passaria per rebre encàrrecs interessants i que poguéssim continuar col·laborant amb companyies de Catalunya, de fora de Catalunya, si com a Béjar pot ser internacional seria extraordinari, i també és la nostra forma a vegades també de donar suport a entitats de la ciutat, perquè a través d'uns volumètrics o d'una escenografia també ajudes a companyies o a produccions a tirar-se endavant. No? Des del soterrani del Teatre Auditori, el taller du 20 anys cuinant escenografies a base de materials tan diversos com el metall, la fusta, el porexpan o els enginys motoritzats, combinant l'estètica i la tècnica per fer-nos viatjar a través de l'imaginari dels artistes. La setmana passada us parlàvem del crossfit. Avui també ho hem fet de la mitja marató. Doncs a més, avui, per acabar, us portem l'última moda. Es tracta del paleotraining. Consisteix en entrenar en moviments com es feia fa milions d'anys. Si tindrà èxit, el temps ho dirà. Aquest reportatge no pretén ser una classe d'història. De fet, estem en una sala d'entrenaments. Però abans de començar, donarem una dada. El paleolític és el període més llarg de l'existència de l'ésser humà. Un 99% del temps hem estat homes del paleolític. L'època va començar fa més de 2 milions i mig d'anys i es va acabar fa uns 12.000 anys aproximadament. Ara sí, pot començar el reportatge sobre el paleotraining, un nou mètode d'entrenament i fins i tot un nou concepte de vida. El paleotraining és una metodologia d'entrenament físic basada en els moviments que feien els nostres avantpassats a l'era paleolítica. Sí? Durant el paleolític ens vam formar com a espècie, el genoma humà se va formar en l'època paleolítica i nosaltres el que volem recuperar són els moviments que els nostres avantpassats feien en la seva vida quotidiana que ens aportaven salut. Quan el cos fa moviments que li són propis, com caminar, com córrer, com saltar, com carregar pesos, com traccionar, el que fa és premiar aquest moviment, perquè ens servia per a la supervivència. Això fa que tot plegat tingui una coherència que el cervell reconeix com a pròpia, com a natural, i el que fa és
que et sigui més fàcil fer l'exercici. No hem de caure en la broma fàcil de dir, ah, pues ara heu d'anar a caçar. No, nosaltres simplement, sense renunciar en cap moment a lo que són les tecnologies, la sanitat, les comoditats d'avui en dia del segle XXI, però sí buscar coses que en aquella època ens beneficiaven. Encara que molt recent, la modalitat del paleotraining està començant a sumar adeptes, com Eva, integrada en el grup de corredors. Per al dia a dia ens interessa més aquesta manera de treballar que no pas enfortir molt un bíceps, enfortir molt un tríceps, i bueno, com a fisio que sóc, perquè la meva professió és fisio, em va convèncer molt aquest concepte paleo i aquesta nova filosofia. I llavors també penso que és molt important no només el treball de moure't i de fer exercici, sinó que un 50% està en els nutrients i en la dieta que portem. O sigui, la dieta és fonamental per evitar pues, alteracions de l'aparell locomotor, o sigui, que rendim molt més fent exercici físic si portem una dieta equilibrada. El concepte de l'alimentació és bàsic en el paleotraining. Pretén reproduir els hàbits alimentaris del paleolític basat en fruites, verdures, peix, carn i marisc. I descarta d'altres aliments que van arribar a partir del neolític i més endavant. Deixem a un segon pla cereals, sucres refinats, aliments processats i lactis en un segon pla. No vol dir que mai ne mengem, evidentment, si vas a una festa, tal i qual, no cal ser el rabito de turno, però sí que el 80-90% de la nostra alimentació se basa en aliments que no són propis i són 100% beneficiosos per a l'organisme. Fa un any exactament vaig començar amb la paleodieta, cada cop em vaig anar trobant millor, vaig anar baixant de pes, fins a baixar 13 quilos actualment. Llavors, cada cop físicament em vaig anar a trobar millor, se'm van anar desapareixent les lesions, els mals d'esquena, i fins al dia d'avui he continuat practicant diàriament la vida paleo i exercici paleo, i he notat un canvi en l'aspecte físic, en l'aspecte de salut, aspecte emocional. Però qui s'interessa exactament per aquest nou concepte d'entrenament basant-se en la forma de fer de l'home del paleolític? El perfil d'usuaris és molt ampli. Tenim des de gent que no ha fet mai cap tipus d'esport, com gent que tenia fer esport regularment, com gent que ve de l'elit de l'esport i ha acabat la seva carrera esportiva, com per exemple ex-remers d'aquí al Club d'Amposta, que han estat a un alt nivell i a l'acabar la seva carrera busquen un sistema d'entrenament que els permeti no baixar el seu nivell i seguir entrenant de manera activa. Esportistes en actiu també utilitzen aquest nou mètode d'entrenament. És el cas, per exemple, de Jonathan, lateral del primer equip de futbol de l'Amposta de la Primera Catalana. Llavors aquí hi ha moviments que a l'hora de jugar els aprofito, com seria caure en terra, rebre amb aixeco, o una finta, o intercepto una pilota, tinc que canviar de ritme. Llavors utilitzo molts exercicis de cargar, de moviments ràpids, de potència, que em serveixen molt per a l'hora de saltar de cap, en el meu cas, la defensa, recuperar una pilota i passar-la ràpid. Llavors crec que és un tipus d'entrenament que compensa molt les mancances que poden haure. Un concepte molt important en aquesta filosofia és també el concepte de grup. El que fem també és el concepte tribu, sí? El concepte de grup. En dissabte fem sortides a la natura, que per cert aquí les Terres de l'Ebre és privilegiada, no? L'aprofitem, molt de contacte amb la natura i molt de concepte de tribu, molt d'interrelació social, perquè no hem d'oblidar que l'espècie humana som éssers socials, no? A partir d'aquí fomentar molt aquest concepte també. Sembla, doncs, que el paleolític torna a estar de moda, almenys entre alguns amants de la vida sana i en comunitat. I fins aquí la Setmana del Vallès Occidental. Esperem que us hagin agradat els nostres continguts i us esperem la propera setmana. Més i millor. Que vagi bé.